Amb el Toni tenim un mantra que ens hem dit aquests últims mesos, que és l'objectiu és el diploma olímpic, el somni és la medalla. ¿Qué pasa si no se consiguen los objetivos? Sinceramente no pasa nada. Sinceramente no pasa nada. Es algo que le digo mucho. O sea, primero de todo es Mónica. Mónica Lora. Una chica con mucha energía, muy sociable. Y después es un atleta, es una piramista. Y si no se ha conseguido, será triste, será un momento duro, porque se ha puesto mucha energía, mucho compromiso, mucha dedicación. Momentos muy duros, momentos felices, pero no pasa nada. No pasa nada. Al día siguiente seguirá siendo la Mónica. Ho has volgut deixar alguna vegada? No, en cap moment. Fins ara, de tots els anys que porto, no hi ha hagut cap moment de dir vull plegar, em vull dedicar a una altra cosa. Sí que hi ha hagut moments d'aquests amb calent, després d'alguna competició que realment et fa molt mal, que no et va bé, o moments varis de la vida que sí que et planteges o dius jo per què faig això, no sé quantos, la típica. Jo crec que això ho fem tots els esportistes, però és com més un moment amb calent, no és algo que mai he plantejat de veritat. Si la Mònica no aconsegueix objectiu a París, el que passa és que es continuarà, s'analitzarà, però es continuarà treballant com ho està fent, perquè París és una sola competició, és una competició molt intensa i molt important, és un somni, però és una sola competició. La Mònica està demostrant amb tot el volum de competicions que ha fet que té un nivell per acomplir aquest objectiu a París, però si no l'aconsegueix, ens tornarem a centrar en Los Angeles. La mitjana d'edat de les esportistes que competeix la Mònica és de 28-29 anys. La Mònica està en 24. Vol dir que el seu moment top hauria de ser Los Angeles. Has arribat al teu millor nivell? Jo vull pensar que no. No, jo sé que no. No he arribat encara, no. 24 anys i mirant a totes les noies amb les que competeixo, que generalment són més grans, jo encara em veig capacitada per aprendre molt més i sé que encara em queda molt per aprendre i per pujar encara una escaleta més. Sí que és veritat que en el nivell en el que estem ara són millores molt petites, molt petites. Jo, com a persona que acompanyava la Mònica i que es cuida de que la Mònica estigui en unes bones condicions i amb una bona motivació i que estigui en unes bones condicions per entrenar, Tòquio em preocupava, igual que em preocuparà París, igual que em preocuparà si arriba a Los Angeles. Els Jocs Olímpics són molt intensos. Els Jocs Olímpics és una cosa per les quals els palistes han apostat molt fort i han dedicat moltes hores de la seva vida per una sola competició. Llavors, és molt important que tot el que s'hagi treballat fins a aquest moment hagi valgut la pena, tot el que s'hagi treballat estiguis satisfet de tot el camí que has fet, de tota la feina, la preparació que tens i que a més ho haguis viscut d'una manera satisfactòria, perquè un cop arribis als Jocs el resultat sigui important, però tu puguis mirar enrere i diguis, val, tot això ha valgut la pena independentment de com vagi. Me'n recordo un dia a Anglaterra, un noi que es diu David Florence, que és 2 vegades subcampió olímpic, 2 vegades campió del món, vull dir, un atleta que ara ja està retirat, però al seu dia era dels millors. I un dia ens va venir a fer una xerrada i ens va dir, tothom se'n recorda dels meus èxits,
diu, però és que en realitat jo he perdut moltes més competicions de les que he guanyat. És a dir, per aconseguir un bon resultat n'han de sortir molts de no tan bons. Llavors, si a París no funciona, nosaltres, si ella està amb interès de seguir, doncs endavant i amb l'energia que té. A Tòquio, els primers Jocs Olímpics que vas anar, sí que jo tenia uns objectius molt clars dels Jocs, de feina meva i d'ajudar a l'entorn a fer aquesta feina. Als Jocs. Als Jocs. I el meu objectiu és que no et fessis mal als Jocs. I no estem parlant mal físic, sinó a nivell emocional. És a dir, el meu objectiu és que sortissis dels Jocs, passés el que passés, motivada i amb ganes. Gestió d'expectatives, que no hi hagués un buit existencial després, hòstia, hem estat entrenant durant molt temps i ara ja hem fet els Jocs, i ara què? O que hi costi més motivar-se per continuar entrenant. Aquesta era la cosa que tenia al club i en moltes de les reunions les plantejava així. Ara, no sé si de manera, ho veurem després, però en aquest sentit estic més tranquil. Bueno, estem en un altre moment, potser. Estem en un altre moment, sí. Aquell objectiu es va complir perquè va sortir, potser no va anar tot el bé que haguéssim pogut anar i va sortir amb molta gana, amb moltes ganes, moltes. I va sortir d'allà que potser haver fet un diploma allà no hauria sigut tan positiu com quan va sortir, no ho sabrem mai. No ho sabrem mai, però és veritat que, per almenys, mira... Però vas marxar d'allà amb moltes ganes. Hosti, sí. Amb moltes ganes. I això és en plan el xec de, vale, no sé si he sigut, jo he ficat el granet d'arena o no, m'és igual, però la qüestió és que la por que tenia de que passés allò no va passar i ha anat així. I aquesta vegada no tinc tant aquesta sensació, crec que a nivell emocional tot està més controlat, l'equip també és més gran, tu també ets més madura. Bueno, que no treu que... I que no treu que pugui passar. Però sí que és cert que hi ha una certa estabilitat i tens bastants coixins a tot arreu per en cas de que algú tontolli, doncs el cop sigui una mica més emocional. Sí, tens raó. Encara fa que 3 anys. 3 anys. Fa 3 anys, que et pot semblar molt, però és que eres molt jove llavors i encara ets molt jove ara. Ja. No, és que em veig molt diferent, també t'ho dic. Ja. Si tu haguessis fet una medalla olímpica a Tòquio, estaries a París avui? Sí, sense cap dubte. És que jo crec que fer una medalla a uns Jocs Olímpics, a més, que jo tenia que 20 anys, doncs encara et dona més ganes d'anar als següents i fer-ho encara millor, o tornar a repetir. És algo... Jo crec que els esportistes, si algo tenim és que som insaciables, i sempre vols més. Encara que guanyis, doncs en vols guanyar 2 vegades, i si en guanyes 2 en vols guanyar 3. És el que ens fa seguir, si no, crec que seria molt... És a dir, crec que ningú ho faria. I en primera posició del Club Cadí Canoa i Kayak, Mònica Doria. Tòquio, doncs, el moment d'arribar baix a la meta no va ser un moment de «Buah, que guai, m'ha sortit com volia», no. Va ser... No he baixat com sabia que podia baixar i aviam el que surt, és a dir, dependrà de les demés, però va ser dur, va ser molt dur. Jo en aquell moment vaig sentir molta ràbia. Vaig sentir molta ràbia i crec que és dels moments que més he plorat en competició. Sí, recuerdo perfectamente a Mónica. Mónica remó en Tokio a un nivel impresionante, pero me acuerdo en la semifinal del K1 tuvo un fallo al final de recorrido que se le fue todo. Pero hasta ahí iba con unos parciales de mejores tiempos. Entonces ver que estás ahí, que puedes hacerlo muy bien, que estás haciéndolo muy bien, y al final verte, ¿no? E irte con esas manos vacías, ¿no? De haber acariciado ese sueño y al final que se te va, ver que se te va, es duro, te provoca esto, ese enfado que dice ella, ¿no? Ese disgusto que me llevé yo de Pekín. Y yo creo que este disgusto, este enfado, és el nacimiento de algo gordo que pueda venir. Clar, i a més et diuen, no? La gent que quan t'intenten consolar, bueno, és que tens París, i jo deia, ja, però és que jo no vull París. Jo estic aquí ara, a Tòquio, no vull pensar 3 anys. Jo volia aquí, avui. Però
com vam parlar ja amb el Toni, jo crec que allò em va fer un canvi de xip molt heavy. Com vaig arribar jo als Jocs a com vaig sortir. Va ser com una altra Mónica, totalment diferent. Bueno, para mí los Juegos Olímpicos han sido como algo obsesivo. Mis primeros Juegos Olímpicos fueron en Pekín y fuimos a Pekín y fue todo como muy alucinante y así, pero en las clasificatorias se sumaban, se hacían 2 mangas, 2 bajadas y se sumaba el tiempo de las 2. Y en la primera bajada hice un 50, me salté una puerta y ya me quedé sin opciones de clasificarme a la siguiente ronda y me llevé un disgusto semejante que bueno, no, al final no disfruté de los Juegos Olímpicos. No fui pues no imaginándome pues dar una buena versión de mí misma y fue un fracaso absoluto. Maia, l'enxurraut és superació. És superació. Superació i resiliència, et diria. Puc dir 2. Per mi la Maialen, i a mesura que la vaig coneixent més, és una persona a la que admiro moltíssim, moltíssim. Perquè jo la recordo de quan jo vaig començar, ella ja estava competint més al nivell, guanyant medalles olímpiques. Jo era un tap. I ara que jo estic arribant al seu nivell, ella encara està allà. I em sembla molt d'admirar, realment. La capacitat de mantenir-se a un alt nivell, com ho ha fet ella durant, jo què sé, 20 anys, tenint una filla i tot el que implica, em sembla, bueno, de treure'm el barret i... Pues bueno, en los Juegos de Londres era 2012, yo tenía 29 años y yo tenía clarísimo que yo quería ser madre. Estaba en mi mejor momento deportivo, yo creo que en la vida he estado, ¿no?, remando a ese nivel como estuve ese 2012, pero era el momento y sabía que quería seguir siendo piragüista. Entonces, bueno, el mejor momento para ser madre, si quería ser, pues era terminar los Juegos e intentarlo, ¿no? Y para septiembre así ya me quedé embarazada, 2013 nació pues nuestra hija y luego pues el camino poco a poco. Eso sí, en todo el camino, ¿no?, mucha incertidumbre de cómo lo haremos, cómo lo gestionaremos, cómo será, ¿no?, esa adaptación a ser madre, padre y ser deportista e intentar sacar el máximo rendimiento, ¿no?, a tu cuerpo. A veure, evidentment que es pot tenir, clar que es pot tenir, però no és fàcil. Per experiència, doncs, és que clar, som esportistes i te n'adones que és una gestió una mica diferent de les parelles que tenen els meus amics, per exemple, una parella que viu a la mateixa ciutat que tu, amb la que comparteixes moltes coses, et veus molt sovint, quasi cada dia, tal qual. Per nosaltres és molt diferent. Generalment són parells que potser no viuen al mateix lloc, això vol dir que has d'anar fent la logística. I després les competicions, més totes les setmanes que marxem a entrenar a altres llocs, això ho has d'anar fent coincidir i que acaba sent generalment acaba sent relacions a distància, moltes vegades. I a vegades no és fàcil. No és fàcil. És un dels sacrificis. És un dels sacrificis sense cap dubte, sense cap dubte. I és que ho tens clar, és a dir, et busquis la parella d'on te la busquis, d'aquí o d'un altre país, sempre serà, fins que segueixis competint, serà relació a distància. A no ser que aquesta persona vulgui estar venint amb tu a tot arreu, però això és complicat. Que es pot? Es pot, i tant. Però és diferent. Fuiste a Río y fuiste oro. Sí, luego en Río salió, ¿no? Nuestro proyecto culminó de una forma que mejor imposible. Y a veces me pregunto, ¿no? ¿Hubiera valido toda la pena, ¿no?, todo el esfuerzo, todo el sacrificio si no hubiéramos ganado, ¿no?, en esos Juegos de Río? Pero creo que sin duda, porque lo importante es el camino, lo importante es cómo, ¿no?, cómo lo que aprendemos en ese camino, lo que nos comprometemos, todo el recorrido que vamos haciendo, ¿no?, con sus altos y sus bajos. Y yo creo que ese aprendizaje que nos llevamos del camino, ¿no?, de todas esas personas que conocemos, todas esas relaciones que entablamos y
todo ese aprendizaje yo creo que al final es lo importante, ¿no? Y que ese aprendizaje es la vida. Y lo que realmente nos hace felices no es el haber sacado un día una medalla, ¿no? Es el cómputo de todo, ¿no? Si nos esforzamos en el camino, si vamos aprendiendo, si vamos sacando experiencias positivas y si nos vamos construyendo como personas, yo creo que realmente es lo importante. Eso nos dará la felicidad. Si jo vull ser mare? Sí. Sí, sí. De fet, això a vegades ho parlem amb el Cristian. Sí, a mi m'agradaria tenir fills en algun moment de la meva vida. No sé quan, ni a on, ni amb qui, però sí. A nivell d'esport, això és una cosa que s'ha de compaginar? Clar, sí. Clar, hi ha molts casos i moltes dones el que fan és, quan decideixen que és el moment i que volen ser mares, doncs deixen l'esport de banda i la competició s'ha acabat. També hi ha molts altres casos i alguns que em queden a mi molt propers de noies que doncs, han tingut fills i han recuperat i han tornat a la competició, però havent-ho viscut de prop i vist tot el que suposa, realment és un lío. És un lío. Ho has de tenir molt clar, és molt esforç i has de tenir també, sobretot, tot l'entorn que estigui amb tu i per al teu projecte. Llavors, bueno, són decisions. Encara em queda molt lluny, però te n'adones que sent una dona és una decisió que has de prendre en algun moment. Ser dona i fer esport és una responsabilitat extra avui en dia? Jo considero que no. I crec que és el que hauria de ser, perquè al final, en el moment en el que es deixi de veure excepcional, crec que voldrà dir que hem arribat a on voldríem arribar. En el moment en què hi hagi... I jo crec que és així, ja no impacta ningú que hi hagi noies fent tots els esports del món. Bueno, alguns igual sí. Però en el meu cas no ho veig com un pes més extra. ¿Tú la ves para hacer una medalla olímpica, Mónica? Claro que la veo para hacer una medalla olímpica. Después, ¿qué sucederá en el futuro? Pues esto nadie lo sabe, no somos adivinos, ¿no? Y el deporte lo que tiene es esto, esta emoción que siempre puede haber sorpresas, que es muy difícil acertar una quiniela, pero el nivel lo tiene sin duda. Amb el Toni Cadena, que és una mica el meu gurú i la persona que està darrere de tot, ell sempre m'ha dit que estarem tots a tope amb això, sempre i quan a mi em compensi. Que en el moment en què jo vegi o decideixi que no és així, està perfecte, no hi ha cap problema, però que ho deixarem aquí. Sí, bueno, des del primer dia que també ho hem tingut ben clar, és a dir, el moment que no compensa deixeu estar. L'he explicat. I això fa molta por als entrenadors a vegades de plantejar-ho, però és que sol pot ser així. No, jo ara m'ho plantejo, és que realment hi ha molts moments que, inclús quan et compensa, t'ho planteges. Però és que ni m'imagino si no et compensa. Si no et compensa ha de ser un horror. Ha de ser un horror, perquè, ostres, la competició no és fàcil, I aquí és aquesta frase més dita que hem dit moltes vegades nosaltres, de 4 anys de merda per una medalla olímpica, quasi aquí millor no jugar-hi. Sí, fes una altra cosa. El somni és tenir una medalla, però jo tinc clar que ja fins aquí ja m'ha compensat. Arribi o no arribi la medalla, a mi m'haurà compensat tot el procés i tots els anys de competició. Evidentment, jo lluitaré per aconseguir aquest somni, perquè realment m'agradaria molt veure'm allà dalt, a un podi olímpic. Bueno, avui comença lo interessant pels espanyols, sobretot. Per mi, bueno, és preparació i a mi em va superbé competir, així que... Però ells tenen... Per ells és el selectiu olímpic i el selectiu per entrar a l'equip i participar a les competicions de la temporada, O sigui que... hi haurà tensió.
Ara et contestaré que faré política, Ara et contestaré que faré Ahora política. contesto lo que me da la gana. Ahora contesto lo que me da la gana. Sí. No. Hemos sudado algo, no sé qué es. A mi? Jo tampoc sé. Vale. Ara, és un... El tío con confús. Sí, igual sí. Que no la conozco, esta señora. Però bueno, tu no Igual saludo. no s'ho dava. Igual sí. Tu saluda i somriu. Sí, ja està. I ja està.